Hoy us explico aquest conte de la Noma. La Gwendolyn i la Matilda eren dues amigues ben diferents. A la Matilda li agradava buscar cucs, fer nius i equilibris. I a la Gwendolyn li agradava xerrar amb els seus amics, inventar coses i cantar. Un dia van decidir fer una casa on vivien juntes. Finestres, xemeneia... Però un dia es van enfadar. La Gwendolyn va rebre una carta. Amiga Gwendolyn, voldràs venir a la meva festa? Enfadada amb la Matilda, va anar a la festa d'aniversari. Amb el seu què? Helicòpter. Però va tenir un accident. I va arribar a temps a la festa d'aniversari. A tornar a casa va veure una femada guineu i va despistar la guineu. Com? Però hi va quedar-hi atrapada i va cridar: socors! I va venir la Matilda. Van viure sense acostumar a enfadar-se. Van viure acostumades a enfadar-se. I tenen les diferències. Malgrat les seves diferències. Mira, i aquesta feia les titilles. Conta, ja que el conte s'ha acabat.